És l'any Camacuc. Si fa uns mesos els contàvem que esta revista infantil valenciana havia rebut la medalla d'or al mèrit en les belles arts, avui se suma un altre reconeixement més. Acaben de rebre el Premi Nacional al Foment de la Lectura 2025. Al seu estudi taller a Paiporta, encara en reconstrucció, celebren el guardó. Les llapisseres no paren a Paiporta tot i haver guanyat un premi nacional, el de Foment a la Lectura. A la revista Camacuc, el jurat li reconeix la capacitat de resistència i el ser un exemple de fidelitat i solidaritat. Així a l'estudi, on en 40 anys només els ha pogut parar una barrancada, fa 8 mesos que se senten abraçats. De particulars, d'associacions, de fundacions, d'entitats, de mitjans de comunicació que s'han volcat en el Camacuc i han fet moltes subscripcions solidàries, han fet moltes donacions que ara les transformarem en subscripcions per enviar a escoles afectades, a zones castellanoparlants. Estan desbordats de faena en un poble que encara s'està refent i tot costa un poc més. Però esta revista en valencià per a joves lectors va fent camí i el projecte ha aconseguit per primera vegada l'estabilitat financera. Arrel de la Dana, tot i que és una desgràcia, Camacuc s'ha suposat un augment de subscripcions de vora 1.000 subscripcions i que Camacuc per primera vegada en 40 anys siguem una empresa sostenible, que no depengam d'altres projectes per a tirar endavant el Camacuc. Per tant, almenys enguany i l'any que ve el tenim garantitzat i els xiquets i les xiquetes no tindran que preocupar de rebre o no rebre el Camacuc. És l'any Camacuc. Esperen més visibilitat després del premi, però sobretot més xicalla que vulga créixer llegint. És una revista que cada 2 mesos la tens a les mans i que eixa constància i eixa repetició de lectura ajuda els xiquets i les xiquetes a crear-se l'hàbit de lectura. I vinyeta a vinyeta, este repte editorial en valencià i multiguardonat continua.